El meu pare, com a afició, li agradava el teatre, però crec que era capità de tramoistes, que en deien, de l'Ateneu de Sant Gervasi, que com he dit es va conèixer allà amb la meva mare. I li agradava molt Frégoli, em recordo que em parlava de Frégoli, i també li agradaven molt els jocs de mans, i per cert recordo una anècdota, un diumenge al matí anant a passejar al Paral·lel, doncs vam trobar un individu d'aquests que feia jocs de mans pel carrer, un home ja gran, que va fer un joc de mans que em va deixar sorprès, i que me n'he recordat sempre, i que inclús potser és un dels primers jocs de mans que vaig veure així a tocar, diguéssim. Era un joc que feia amb un mocador, diguéssim, i encara me'n recordo. Ensenyava un mocador de mocar, ensenyava que no hi havia res, i llavors deia que aquest mocador s'estirava i s'arronsava, i ho demostrava. Diu, ara aquest mocador té aquesta mida, diu, però si jo l'estiro, el mocador va creixent, fins un moment que ja arriba una mida que ja no dona l'abast, els braços no són prou llargs, no? I després diu, ara bufant es converteix en la mida normal. I aquest joc amb el mocador em va fer molt efecte. Després, per acabar-ho de rematar, va agafar el mocador aquest, que jo ja li veia un aspecte màgic, oi? Feia un nus, exactament així, feia un altre nus, llavors recordo que deia, nen, estira el nus, que veuràs que és fort. I sí, el nus realment és molt fort, no? Jo estirava, oi? Llavors ell agafava el mocador, exactament així, cobria el nus, i jo pensava, per què el deu cobrir el nus? Llavors ja toca, nen, que el nus és fort. I després la meva sorpresa va ser que ell es va ficar la mà a la butxaca, doncs llavors va treure uns polvos màgics, veus? I llavors va agafar el mocador i els nusos ja no hi eren.